Fa 100 anys va néixer a Figueres en Josep Pallach. Ell va ser mestre, pedagog, dirigent socialista del Moviment Socialista de Catalunya i després del PSC i Reagrupament. Malauradament, la seva mort sobtada l'any 77 el va privar de gaudir del final de la transició democràtica i de la construcció de la unitat socialista i del Partit dels Socialistes de Catalunya, PSC-PSOE. Però volíem retre-li homenatge. Volíem fer-ho a la ciutat de Figueres, però malauradament la pandèmia ens ho impedirà. De totes maneres, hem volgut dedicar-li una publicació que ha fet la Fundació Campalans i que us podeu descarregar al web de la Fundació, fcampalans.cat. Us recomano que ho feu. El seu mestratge segueix viu. La Fundació Campalans és un think tank, un laboratori d'idees del socialisme català, com coneixeu, que desenvolupa diverses activitats. Una d'aquestes activitats té relació amb la memòria i la història del socialisme català i de les persones que han deixat petjada. Una d'aquestes persones molt rellevants és Josep Pallach, que naixia tot just ara fa 100 anys a Figueres. Amb aquest motiu hem editat una publicació a la Fundació que desgraciadament no podem presentar presencialment i que ho farem quan la pandèmia ho permeti. Mentrestant us la podeu descarregar a la web. Us animem a fer-ho.